És clar que la música dona energia. Jo mateix, després d'un dia escoltant música, a l'anar a dormir, quan m'abaixo els calçotets, s'encén la làmpada de la tauleta de nit. I això que sols escolto música clàssica. Però quan escolto música pop, a la nit se m'encén la punta del membre viril, com ara si fos el dit de l'ET, que va molt bé quan per la nit haig d'anar al lavabo. Però no vull posar-me escatològic, encara que sigui de la terra del caganer i del tió. Sols dir que la música dona energia. Ara bé, no proveu de posar els dits a l'endoll.